M'encanta este xoc. Ai, a mi també. Este xoc es diu l'espí i es tracta, com heu vist, de fer el mateix que el company o la companya que teniu davant. El repte és fer-ho igual i pràcticament a la vegada. Ui, La clau és, com sempre, estar molt connectades i concentrades. Continuem? Continuem.